fórmula de la immortalitat. Això no existeix ni existirà. Yo dubto. Com ho heu fet, això? Como si hiciéramos que una persona de 80 años fuera a todos los efectos una persona de 40 años, ¿no? És que estem començant a caçar per la teulada. Volem viure més quan hi ha un altre sector de la població que no pot ni viure. One of the most precious things in the world is time. Podrem arribar a curar el càncer? Podem curar l'Alzheimer en un temps prudencial? Y yo creo que sí. Aquí, com veus en el dibuix, es col·loca el pacient. Però els pacients no acostumen a estar morts. Depèn de com defineixis què és la mort i què és la vida. Insurance companies have issued policies to map our population. És que tot és ridícul. Això no és més la por a la mort? Sempre hem tingut por a la mort. El que no consideres és que podrem esquivar la mort. M'agradaria que la mort fos voluntària, perquè entre tu i jo, morir-se és una merda. Tu miris com tu miris. Ens hem de morir. Sí, com un acte de generositat per deixar lloc a uns altres. As I'm getting older, chip upon my shoulder, blown through life to roll over and die. La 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 la. Si aquest ratolí fos una persona, tindria 80 anys. Si aquest ratolí fos una persona, tindria 80 anys. Quina és la diferència entre aquests dos ratolins? Doncs que aquest tindria l'aspecte d'una persona de 40 anys tenint-ne 80. I aquest tindria l'aspecte i la salut d'una persona de 80 i físicament seria com una persona de 80. Tot això gràcies als estudis que ha fet en aquest institut la doctora Maria Blasco. En aquest centre heu aconseguit allargar un 40% la vida d'aquests ratolins que hem vist. Com ho heu fet, això? Sí, a mi grupo le interesa entender por qué envejecemos, porque pensamos que ahí está el origen de la mayor parte de las enfermedades que nos matan, que tienen su origen en el envejecimiento. Y entonces, en este entender el envejecimiento, hemos descubierto que uno de los mecanismos por los cuales envejecemos es que se acortan unas estructuras que protegen nuestro material genético, nuestro ADN, que se llaman telómeros, ¿no? Entonces, la manera que hemos tenido de demostrar que esto es importante ha sido mantener estos telómeros largos durante más tiempo y lo que hemos conseguido es hacer vivir más a los ratones. Realmente lo que hacemos es mantenerlos jóvenes durante más tiempo, por eso viven más. Un ratón de 1 año sería como una persona de 40 años. Pues nosotros hemos conseguido que estos ratones, el primero que se muere 3 veces más tarde. Es como si en humanos convirtiéramos los 80 años en 40 años. Como si hiciéramos que una persona de 80 años fuera a todos los efectos una persona de 40 años. O sea, no es un problema de inmortalidad, sino es un problema de retroceder el envejecimiento. Correcto. La inmortalidad, de hecho, no es posible porque estamos vivos y, por lo tanto, somos mortales. Si dejáramos de comer, nos moriríamos. Podemos morir en un accidente de avión o de tráfico, ¿no? Pero sí que se puede retrasar el envejecimiento. En otras palabras, podemos aumentar la juventud. Ja saps, Maria, la pregunta que ara et faré, no? Pues no sé. Home, si això ho heu fet amb ratolins, quan començareu a preparar-ho amb éssers humans? El caso es que en humanos esta no sería la prioridad. No queremos hacer que los humanos ahora nos tomemos una pastilla para no envejecer. Lo que queremos hacer como prioridad es utilizar este conocimiento para tratar enfermedades hoy por hoy incurables. Lo que queremos es poder curar un Alzheimer o un Parkinson o revertir un infarto de miocardio tratando con telomerasa. Y esto es lo que estamos haciendo en mi grupo ahora. En animales tenemos modelos de distintas enfermedades humanas y estamos demostrando que los podemos curar o podemos frenar la progresión de estas enfermedades alargando los telòmeros. Hi ha molta gent que ens deu estar veient ara i que deu pensar jo tinc familiar amb Alzheimer o tinc familiar amb un càncer. Podrem arribar a curar el càncer? Podem curar l'Alzheimer en un temps prudencial? Sí, yo creo que sí, ¿no? Lo que es increíble es que en el siglo XXI, ¿no? Que somos capaces de mandar robots a Marte y tenemos las últimas tecnologías, todavía no sabemos cómo
curar o frenar la progresión de enfermedades degenerativas, como puede ser un Alzheimer. Ja ho sé que això és molt periodístic i probablement molt poc científic, però en parles de dècades. Si parlem de 30 o 40 anys, consideres més? Yo creo que será menos. De hecho, ya me consta que hay muchísima inversión en compañías O farmacéuticas. sigui, estem frenant l'Alzheimer ja? No, pero ya hay muchas compañías farmacéuticas que tienen como objetivo encontrar fármacos contra el Alzheimer u otras enfermedades degenerativas basadas en el conocimiento de por qué envejecemos. En el cas que això que expliques funcionés, perdona, però en el cas que això funcionés, estaríem parlant, si amb un ratolí ho hem fet amb un 40% allargar la vida, de quan estaríem parlant d'un ésser humà? Sí, lo que haríamos sería que llegáramos en buenas condiciones de salud, ¿no? Pues hasta los 120 años y algunos de nosotros pues llegarán a vivir 140, 150 años, ¿no? Quina mala llet, no, penya? ¡Hostia, como mi padre, tío! Con más pelo. Oh my God. Oh, oh no. I don't like it. Si pudiera vivir 150 años, ¿sí lo firmaría? Sí, lo firmaría. ¿En quines condicions? Siempre hay algo que te fascina o algo que dices, Dios, me falta tiempo para hacer esto. És que mai he vist ningú que visqui tants anys i, per tant, no sé quines condicions. Si és de forma més o menys acceptable, amb qui pugui cuinar, menjar, més o menys viatjar, em sembla bé. La vejez és com una enfermedad. Jo crec que hi haurà qualcun punt que se podrà solventar, diguéssim. Espero que pueda llegar a vivir hasta los 120, 110. Soy optimista, quizás. Pero con los avances tecnológicos, qué sé yo. Ai, m'has tret uns 25 anys. Aquí tenia 20 anys, quan me vaig casar. Jo era molt guapa quan tenia 20 anys. Si jo pogués viure 300 anys, seria superinfeliç, perquè no seria capaç d'adaptar-me a l'evolució. Si ja m'ha costat entrar en el món digital, diguéssim... No crec que firmaria. Com li dic jo amb el monet, és que no hi cabríem. Hòstia, què? Diu, per què ens hem de morir ja? Ja dic, perquè no hi cabríem. És que ni m'ho puc imaginar viure més de 90 anys, ja em sembla... Uau! Today, aging is a huge problem. It's not just that it kills people. The big problem is that it kills people slowly. In other words, for a long time before you die, you are in a bad state of health, your quality of life is low, and you are really expensive. It costs a lot to keep you alive at all. This is a further reason to accelerate the research that organizations like Sense Research Foundation are doing so that we can solve this economic and humanitarian problem as soon as possible. If people are no longer getting sick just because they were born a long time ago, then of course they can expect that they will wake up tomorrow morning, that they will not die anytime soon, which means that how long they can expect to live will go way higher than 150 very suddenly. Com un ganivet que talla tot un dia enter en trossets, com si el temps es pogués dividir com si res. És com dir que el temps és un rellotge. La tecnologia, on s'ha aplicat d'una manera més exponencial, és amb la medicina. Va amb una rapidesa i pot ser que d'aquí a uns anys, o unes dècades, puguem trobar una mena de vacuna que pugui curar els càncers, però és evident que, encara que es puguin curar aquestes malalties, també és evident que en sortiran de noves, no? Sí, i que un alt percentatge de la salut d'una persona depèn dels factors socials determinants de la salut. Per exemple? Per exemple, la pobresa, per exemple, l'expectativa d'aconseguir feina... Perquè hi haurà més desigualtats socials a partir de que s'allarguin més la vida humana? Clar, és que nosaltres no podem allargar una dimensió, la temporal, sense considerar l'espaial, la Terra és rodona i dona de si el que dona, i ja se'ns queda petit amb el nivell de consum.
Tu no pots dir, bueno, ara ja tenim la longevitat i ara una vegada la tinc aquí em poso a resoldre els problemes, que és el que ens ha passat. Què fem amb les depressions que tenen les persones grans? No perquè siguin grans, sinó perquè tenen un rebuig social, perquè es consideren una càrrega que una persona visqui tant de temps amb un alt grau de dependència. No? Què farem amb el món laboral si la gent està perfectament físicament per a continuar treballant? No serà un júbilo, i hi haurà un tap generacional. Per tant, els factors socials determinants de la salut tenen a veure amb aquest tipus de circumstàncies que fan que la gent tingui ganes de cuidar-se, ganes de continuar vivint perquè l'entorn és fàcil. En el cas claríssim de Barcelona. A l'Eixample dreta viuen 4 anys més que a l'esquerra. Al Raval 10 anys menys que a Sarrià. Mateix sistema sanitari, mateix clima, que canvia. Factors socials de cultura, de capacitat d'accedir a gimnàs... Per tant, m'estàs dient que quan més longeva sigui la gent, més desigualtats socials hi haurà. Efectivament. El Fons Monetari Internacional alerta del risc per a les finances públiques que suposa l'envelliment de la població i que s'hagin de pagar pensions de jubilació durant més anys. A Espanya hi ha gairebé 10 milions de persones de més de 65 anys i es calcula que, si segueix la mateixa progressió, el 2050 seria el segon país més envellit del món. Clar, llavors passarà una cosa, que com deia, les desigualtats socials seran molt més grans, amb la qual cosa hi haurà com una mena de conflicte entre rics i pobres, on els pobres desapareixeran i es mantindran els rics. Sí, o tenim un entorn de por i de violència estructural en la mateixa societat que fa que els rics són rics, tenen capacitat de viure molt, però viure amb por no és qualitat de vida. Viure amb por per què? Perquè són odiats, hauran de protegir-se de gent que vol tenir el que ells tenen. Ui, però això sona com una pel·lícula, és a dir, la gent a casa tancada perquè venen a robar els rics, llavors venen els pobres... Però no és tan pel·lícula. Jo crec que si ens anem a països on l'esquerda entre rics i pobres és molt gran, viuen en condominis i en urbanitzacions absolutament tancades, amb control de policia privada. Pensem en el cas de molts països... Brasil, sense anar més lluny per posar un país, Per exemple, no? No és tan de pel·lícula. Bienvenidos y felices Juegos del Hambre. Me encanta. Las damas primero. Primrose Everdeen. ¡No! ¡Me presento voluntaria! ¡Me presento voluntaria como tributo! ¡No! Cuida de ellas, Gabe, no dejes que mueran de hambre. O sigui, jo crec que el problema que en aquest moment tenim és que tècnicament podem combatre la pobresa al món, podem alimentar tota la població del món i no ho hem fet. O sigui, si la societat contemporània té tècnica i li augmenta la consciència moral, haurà de veure si és decent dedicar-nos a allargar la vida des que millor viuen sense encara garantir la igualtat d'oportunitats als que no poden viure bé, no tinguin almenys un mínim de temps. És que estem començant la casa per la teulada. És a dir, volem viure més, però volem viure més quan hi ha un altre sector de la població que no pot ni viure. Exacte, i a més, que nosaltres visquem més significarà també el preu de que uns altres no ho puguin fer, perquè la superpoblació és un altre problema. Take a look at the low man, beating up the wrong guy. Oh man, wonder if you'll ever know, is there life on Mars? A lot of people don't want to die, and already we're starting to see people developing technology to prolong their life. There are two ways of doing that. One is the biological route, where we try to fix the telomeres in our DNA so we can extend life to 120, 130. The other route, though, to avoid death, which is the one I favour, is to use IT. Millions of people already have cochlear implants to cure their deafness. A few people have got retinal implants. Some people have got connections on their brain in order to control their robotic wheelchairs, for example. So we're already starting to make simple connections between the nervous system and the machine. And by about 2045, 2050, we should have such good technology that you can connect your brain to the machine world so well that most of your thinking is actually happening in the cloud, in IT, in server farms somewhere. So you die for whatever reason, disease or an accident,
You hire an android, you go to your funeral, and you go back to work on Monday morning, and death isn't a big career problem. So yes, we can fix death. Cuando te encontré, tu cerebro humano estaba milagrosamente intacto. No saber quién eres hace que te sientas sola. ¿Te preocupa que no sea completamente humana? Eres el ser más humano que he conocido jamás. When you become electronically immortal, you can have as many replicas of yourself as you want. You could have hundreds of you. Refusing to die and carry on living isn't just an issue for yourself, it affects future generations. And a lot of future people might not even get the chance to exist because of your selfish decision not to die. And their society has to make the judgment on the legalities. Do we allow them to carry on electronically after they're dead? If so, are they allowed to inhabit an android full-time? Are they allowed to have multiple androids? Or are they only allowed to hire an android for a short period of time and maybe share it with 10 or 100 other dead people? So we will have to think about regulation to stop the population from increasing too much. It's not as simple as just living forever. There are a lot of complexities we need to consider. Si bebes del agua que yo te daré, dice el Señor, te conservaré la vida eterna. Això, presumptament, pot estar a la Bíblia. Jo vaig escoltar a Indiana Jones. De fet, ara parlaré amb una persona que es creu això de la immortalitat. És un bon amic que considera que algun dia podríem arribar a tenir la vida eterna. Bueno, aviam què diu. Senyor Mainat, com estàs? Hem quedat entre una pardeta de gelats i una pardeta de torrons. Jo intento controlar-me el sucre, ja m'explicaràs. A tu t'agradaria ser immortal? Immortal vol dir viure per sempre més fins a l'infinit? No. No ho sé. Jo el que vull viure és molts anys amb molta salut. Però la segona part està només important que la primera. Molts anys amb molta salut? Sí, perquè hi ha gent que diu mira, hi ha un centenari. I dius, bueno, però com està? Com estigui no val la pena. Jo vull estar molt bé de salut. I parlo mental, física, sexual, molts anys. Com més millor. Tu sempre has parlat d'exponencial, que m'agrada molt aquesta expressió. Exponencial vol dir que podríem viure tecnològicament algun dia fins als 200 anys, per exemple? Això segur. No sé si tu i jo ho veurem, potser no ens ho enganxarem, però els nanos que neixen ara, aquest segle, clar, ja tenen una esperança de vida de 100 anys. Què passarà en aquests 100 anys? Com tu has dit molt bé, la tecnologia anirà avançant i la medicina, i curarem cada vegada més malalties, i cada vegada aquestes noies es cuidaran més bé i creixeran. Aquests nanos que neixen avui, als 100 anys estaran molt xulos. Serà com si en tinguessin 60. El que no consideres és que podrem esquivar la mort. Home, m'agradaria que la mort fos voluntària, perquè entre tu i jo morir-se és una merda. A veure, tu miris com tu miris. No, és veritat. O sigui, quan una persona, per malalta que sigui, per vella que sigui, els metges, la família, tots intenten salvar-lo, allargar la vida 2 mesos. Perquè quan es mor és un fracàs. És un fracàs de la ciència, de la medicina, de la humanitat. Jo m'agradaria que fos voluntari. Sí, morir-se voluntari. Bueno, ja està. I sempre en perfecte estat de salut. Això sí que crec que la lluita ha de ser contra l'envelliment, no contra la mort. I tu creus que amb això estem avançant? Això s'està avançant ja. O sigui, les meves ties ja han viscut fins als 96. Les meves ties que no s'han cuidat gens en tota la vida, que han passat una guerra, que no van conèixer ni la penicil·lina fins que tenien ja 50 anys. I han viscut 96 anys. Per tant, viure molt temps i amb molta salut, ja ho estem fent. Ja ho estem fent i més que ho farem. Jo vull viure 120 anys. I tu crec que si et cuides potser també. I farem un programa. Perfecte. El 110. 110, va, perquè no ens pilli el toro. Tu em pots explicar com jo puc arribar a viure fins als 120 anys? Controlar-se molt bé i prevenir les malalties. S'ha de preveure. I llavors doncs, hi ha una sèrie d'aparells que ja estan sortint, que es porten al cos, que estan controlant i monitoritzant contínuament les constants vitals. La pressió, el sucre... I els porta a sobre, això? Sí, se'n diuen wearables, que vol dir vesteix-te, per vestir, no? No sé com es tradueix. Portables, suposo que es deu dir portables. I tu en portes? Jo en porto un. Sí o no? Sí, també te l'ensenyo. L'ensenyo ara. Ensenyem el anem. Here I dreamt I was a soldier, and I marched the streets of Birkenau, and I recall in spring the perfume that
Ja comencem amb les teves coses, ja... Mainat, què és tot això d'aquí? Una petita mostra del que ara hi ha i que és un avançat, un tràiler del que potser hi haurà en el futur. Quan vagis al metge, aquell dia em pregunta i què? Com es troba? Bueno, els metges diuen, com ens trobem? Vostè no ho sé, jo molt cardat. Perquè els metges de la seva visita tarden més de mitja hora en què l'altre li explica, quan és que va tenir mal de cap? Em sembla que era abans d'ahir. I la pressió, ai, no me la vaig a mirar. Així, això és una part que perden molt de temps per intentar esbrinar. No, quan el malalt anirà al metge, anirà amb un informe de tot el que li ha passat, perquè tindrà tot ple de sensors i artilugis i gadgets com aquests i altres que s'inventaran, que ja li diran al metge com ha evolucionat la seva glucosa, el seu colesterol, els seus triglicèrids, com ha evolucionat la seva pressió. Arribarà ja dient, a veure, i el metge... Sí, el metge dirà, vale, ara podem parlar. I què, vostè com se sent personalment? Podran fer la part del metge, no? I tu ja estàs prevenint perquè... Sí, ara t'explico el que hi ha ara, que hi ha més coses que les que he pogut portar, diguéssim, oi? Una que faig servir regularment. Regularment és... Mira, és aquest parxe que porto aquí, veus? Això és un sensor. Aquí just sobre el mitjalín, veus? Ah! Això què és, això? Això és un sensor de glucosa. És a dir, cada 15 dies m'he de canviar. És una petita bulleta que entra en l'espai intersticial i mesura la glucosa que hi ha en aquesta part del cos. Vale? Llavors jo obro l'aplicació del mòbil i em diu que ara en aquests moments estic a 118 de glucosa, que no està malament per ser després d'2 hores després de dinar. Però és més important, no és que ara estigui a 118, és que tinc tot l'historial de tot el dia. A tu t'avisa, per exemple, això, si estiguis molt... Sí, això, jo tinc uns paràmetres concrets que m'avisen dues coses. Quan passo cap amunt o cap avall d'un punt determinat, o quan va massa ràpid a canviar. I t'avisa? Com si fos una alarma, que a vegades sí que no sé què és. Això vol dir que aquesta aplicació ajuda i molt a allargar la vida. Molt bé. Què més tens aquí en aquesta mena de mercat mèdic que tenim aquí sobre la taula? Bueno, això fa uns sons que t'ajuden a dormir millor. Oi! Posa-t'ho. Pots posar meditació, música de relax, soroll blanc... És que tot és ridícul. Què més tenim per aquí? Sí, aquest és per als esportistes, que mentre escolten música els hi va dient amb aquests sensors tots els seus paràmetres. Això és un pijama? Com una pateta, sí. Com pots veure, té tot ple de sensors. N'hi ha un aquí, i és postural. No cal que tu el posis, tampoc hem de fer el ridícul. No. Però perquè vegis que serveix a tots els moviments. Mira. Aixeques un braç i es mou, aixeques no sé què, es mou. I et va dient com estan els teus moviments. Per exemple, aquí hi ha flexió. Et diu el grau de flexió de la teva columna. Les persones que a vegades caminen una mica així, i llavors et poses recte. Ah, sí? Això m'aniria molt bé, doncs m'ho xoca molt bé, això. Sí. Bé, això ja és una mica més una joguina, perquè existirà, és per fer un electrocardiograma. Si tu tens algun problema d'arrítmies, taquicàrdies o el que sigui, et fas l'electrocardiograma i detectes si n'hi ha. I llavors t'envia un informe, com sempre, amb el mòbil. Ho farem. Perdona, ara em vaig a fer un electrocardiograma? Tu, sí. Un mini electrocardiograma. Un mini electrocardiograma? El mini-mi, no? Sí, que el resultat sortirà a través del mòbil. Sí, esclar, totes aquestes coses. Sí, esclar. Tot és clar. Tu també sempre tot és clar. Has de posar els dos dits aquí, sí? Dos dits o dos dits? I aguantar una estona. Aguantar una estona. Aguantar una estona. Aviam. Jo ho aixeco. Ara està marcant aquí gritxenal. Estàs a 80 de pulsacions, està bastant bé. 76. I mira, t'està sortint ja, si tinguessis una taquicàrdia o una arrítmia o qualsevol cosa, te faria ping. Què diu aquí? No abnormalities were detected. No hi ha cap anormalitat en el teu electrocardiograma. Estàs bé d'esport, Moltes gràcies, Mainat. Fins al final ben saludable i morir ballant la raspa. Espera. Però una cosa que és que farem... Espera't, segon, que ho farem bé, això. Quedem que ens veurem quan tens 120 anys. Bueno, a tu te'n queden 70 encara. A mi em queden una mica més. Està estupendo, és el nostre Indiana Jones, és el que està buscant el secret, no de la vida eterna, sinó de... L'eterna joventut. L'eterna joventut. Que no és el mateix, No, està estupendo. Mainat. El deure de cuidar-se i de mirar de viure el millor i el més temps possible em sembla raonable perquè la vida crec que és un gran bé, és un gran bé. Per tant, el deure de cuidar-se és magnífic, no? Ara bé, pot haver-hi una tirania de la salut. L'obsessió. Exacte. I estem, per una banda, en la hipocondria i l'altra en... La vida se pot empobrir molt quan l'únic objectiu que tens és mantenir-te en vida. Aquesta persona veritablement obsessionada en el control de les seves calories, en el control de les seves pulsacions, en el control de les seves hores de son, i aquest control fa que estiguis tota la vida pensant en no emmalaltir i tota la vida en estar sa. En el fons estàs vivint malalt, perquè només en tot això és una malaltia. Hi ha gent que viu permanentment connectada
que té cables per tot el cos i que l'entusiasma. Ara hi ha un americà que es diu Chris Dancy que ha trobat, vaja, la felicitat digital. És a dir, està tan hiperconnectat que pot controlar tots els seus moviments, fins i tot pot calcular la qualitat de l'aire que respira. En fi, que m'està esperant, vaig a parlar amb ell. And this pill actually uses this sensor. And the way it works is you take one of these disposable patches, you place the patch on your side, you then swallow the pill with the sensor in it, and it collects the data as it goes through your body, sends it to the patch, and the patch syncs with your phone and sends the data to your phone. Què tal, Cris? Moltes gràcies per atendre'ns. Escolta'm, de tu diuen que ets l'home més connectat del món, que tinc entès que fa 10 anys que vius monitoritzat en el teu dia a dia. La pregunta és molt simple i molt curta. Per què? What I did 10 years ago was I saw that potential, and I asked the technology to monitor when I was doing things that wasn't aligned to where I wanted to be. So for instance, if I was eating at a lot of restaurants that were unhealthy, my phone would tell me to eat healthy, go to different places. If I wasn't moving or I was going to someplace like the bar where I shouldn't be, my phone would tell me, don't go to the bar. And if I ignored the phone, it would tell the bartender to not give me beer. This process grew and grew and grew and grew until the point where my home and my friends started getting messages from the technology telling me to do things like relax, calm down, focus, move my time from doing one thing to another. L'únic que veig amb tot això és una mena de... És a dir, com si tinguessis por a morir. És a dir, una obsessió malaltissa per la teva salut. El teu cas és el clar cas d'una persona que té por a la mort? Well, I'm not worried with health. I'm fond of death. And to be fond of death means you have to really appreciate life. So for me, focusing completely on how you live helps you die better. You know, that's the one thing we all have to do. You have to die, right? Everything else is a choice. Eating good is a choice. Exercise is a choice. But you have to die. So again, I think you could look at my story and very easily say, he was very concerned about his health. But I really wasn't. I was more concerned, I think, about living a good life, and that meant managing how I thought about death. Everyone who worries about their health isn't worried about living. They're worried about dying. And most people get that confused, you know? So I love life so much, I try to practice a good death. Moltes gràcies, Cris. Li explicaré la teva història amb un amic que fliparà molt i que es diu Josep Maria Mainat. Gràcies de debò, de tot cor, i fins molt aviat. Si nosaltres ens dediquem a només cuidar el metabolisme i conservar les nostres propietats, la vida se deshumanitza molt perquè el sentit de la vida no ve per aquí, que compartim amb qualsevol ésser viu. Però, a més, seria molt trist que el que realment fa a l'ésser humà gran és la recerca d'un sentit perquè neixen criatures noves, perquè se regenera el món. Un món de vells, d'experiència, no físicament, però d'experiència de vells, serà un món molt conservador en el que voldrem aturar la història. Només te poso un exemple. Els països escandinaus quasi estan ratllant el que s'anomenaria el final de la història. Estan encantats... Sí, estan encantats de conèixer-nos, hem arribat a ser la enveja de tot el món perquè vivim molt bé, tenim un estat de benestar, per tant, no ens toqueu res, no moguem res, perquè nosaltres vivim en el millor dels mons possibles. Per tant, no hi ha novetat al món. Ens convertim en una sèrie de gent molt conservadora i posar portes perquè no vingui la diferència, posar portes perquè no vingui la pluralitat, la heterogeneïtat. I això és el pensament únic del totalitarisme. I això fa molta por.
they look at animals, certain frogs can be frozen solid and then you can defrost them and they'll come back to life. So that makes them optimistic. I'm not so optimistic. I personally don't think it will work. I think the human brain is much more complicated, and I think that when you switch it off, it isn't necessarily possible to restart it. It's kind of like a computer. If it's a very simple computer, you switch it on, it just automatically starts working. But modern computer with an operating system and lots of software, if you've lost the software and you've lost the operating system, it isn't going to work again. I don't think it's got very much chance of success. But if you've got a lot of money, it's worth a shot. Damas y caballeros del futuro, me llamo Mark Jarvis y soy el primer hombre resucitado de la historia. El hombre laboratorio. El monstruo de Frankenstein. Pero también hay otra forma de verlo. Yo iba a morir. Iba a desaparecer. Para siempre. Y estoy vivo de nuevo. ¿Recuerdas tu vida? Esa angustia nunca desaparece. We at Science Research Foundation do not work on cryonics, but I strongly support cryonics. I believe that it is an extremely promising and legitimate area of medical research, and that it's a tragedy that it has such a poor reputation so far as being just science fiction. It's not true. The idea of cryonics, of course, is to stop the body from decaying after it has been declared legally dead. We know that the concept of legal death is not a biology concept, it's really a sociology concept, because people just prefer to have two categories, either you're alive or you're dead, and not somewhere in between. But biologically, we know that that's complete nonsense. So it makes perfect sense to believe that eventually we could preserve a body well enough that in the future we could revive it again, and with the medicine that had been developed in the meantime, we could restore that body to good health. I think that we absolutely need more work in this area. Soc a València a punt de visitar el que serà el primer centre de criogenització de tota Europa. I això que veieu aquí, que sembla un tanatori, és o era un tanatori i a partir d'ara serà la seu de l'empresa Zecrion. Hola, què tal? Albert, com estàs? Un plaer conèixer-te. Igualment. Escolta'm, per què València? Per què València? Bueno, es podia haver fet en altres bandes, però València tenia algunes certes avantatges. La primera és que aquest centre, aquest tanatori, està situat dins d'un cementiri. La llei especifica que el destí final dels cadàvers ha de ser en un cementiri. Físicament estem dins d'un cementiri, per tant, complim aquesta llei, ens adaptem a la regulació que tenim. Ara parlarem de com arriben aquí els cossos o cadàvers... Pacients, jo prefereixo pacients, però... Pacients? Sí, però entenc que cadascú... Però els pacients no acostumen a estar morts. Depèn de com defineixis què és la mort i què és la vida. Tenim la tendència a pensar que la mort és algo dicotòmic, de tu estàs viu o tu estàs mort, però en realitat la línia és molt més difusa. Per exemple, a una persona que se li para el cor al mig del carrer, un xicot jove de 25 anys que se li para el cor, ràpidament vindrà una ambulància, li començaran a fer maniobres de reanimació, el tractaran amb fàrmacs i l'intentaran reanimar. Si una persona que té 83 anys té un càncer terminal, quan està ingressat a l'hospital se li para el cor, segurament també el podríem reanimar, però li allargaríem l'agonia 2 hores més, un dia més, i la cosa no aniria enlloc. Per tant, els pacients que nosaltres criopreservem se'ls declara legalment morts, però això no vol dir que no el poguéssim reanimar. Inclús avui en dia, amb la tecnologia que tenim, podríem reanimar aquestes persones. El nostre interès és no els reanimarem, el que farem és preservar-los en fred, criopreservar-los, i guardarem aquesta carta de reanimar-los quan li puguem oferir més valor de vida. La persona ja la tenim morta. Llavors, què fem amb el cos? El primer que fem nosaltres és comprovar que realment estigui morta. Encara que hi hagi un certificat, per prudència, ho tornem a revisar. Un cop està clar que la persona ha mort, el que farem és perfundir-li heparina, que farà que la sang dintre de l'arbre vascular no es coaguli,
perquè si no, no podríem passar la resta de fàrmacs, passar els crioprotectors, i el que farem serà començar immediatament el refredament. El primer refredament es comença amb aigua i gel, normal i corrent, tal qual. I el que faríem és mantenir el cor bategant de forma externa, ja sigui a través de compressions cardíaques o a través d'un aparell com el Lucas, que fa massatge extern. Si vols, te l'ensenyo com funciona. Mira. Aquí, com veus en el dibuix, es col·loca el pacient. És el mateix que s'utilitzaria, per exemple, en un trasplantament d'òrgans, en els quals també t'interessa que la sang segueixi fluint perquè els òrgans no es morin. Llavors s'activa, s'encén, es fa l'ajust, depenent de l'alçada del tòrax del pacient, es fixa, la V ell fa ventosa, i llavors s'activa, i aquest aparell, de forma autònoma, nosaltres ara ens podem endur el pacient, i l'aparell li segueix fent massatge cardíac. Ja, el que no entenc, perquè segurament no estic capacitat per entendre-ho, és a dir, el que us interessa és que tot el que li injecteu es transmeti per tot el cos. Que tot el que li injectem es transmeti pel cos i que la irrigació a la resta d'òrgans segueixi arribant. A partir d'aquí, en funció d'on hagi succeït, la nostra prioritat serà traslladar-lo aquí el més ràpidament possible. Això és la cambra de refredament. Quan arribi al cos, nosaltres el colgarem aquí dintre amb una llitera especial, que ara t'ensenyaré a l'ordinador les fotos, que està perforada perquè passin els vapors de nitrogen a molt baixa temperatura. I llavors farem la substitució de la sang o per líquid de protecció d'òrgans o per crioprotectors. I aquesta és una de les claus. Aquesta gent realment es creu que serà immortal? Jo crec que sí que s'ho creuen. I, entre altres coses, econòmicament no se suposa cap trasbals i, per tant, donada l'aposta, res haig de perdre. Si jo tingués els diners per mantenir-me criopreservada, no sé si ho faria, però ho podria entendre, que no tinc res a perdre, entre cometes. Això no és més la por a la mort? Sí, i l'altra és la lectura positiva que s'hi pot fer d'aquesta gent, és que s'estimen molt la vida i volen més del mateix. Aquesta és la literatura. Són persones que s'encanta la vida. Segurament moltes vegades li haurem fet aquesta pregunta. Això que volen tirar endavant, estem parlant que és el que sempre està parlant que li han fet a Walt Disney? Sí, però a Walt Disney, desgraciadament, no li van arribar a fer. Walt Disney va valorar-ho, va consultar-ho, va explorar el tema, però Walt Disney va ser incinerat. Per tant, tot això que ens diuen de Walt Disney i tal és una llegenda urbana. És una llegenda urbana, sí. O sigui, no ha existit, això. No. Ja teniu gent, perfils de gent que vol ser crionitzada? Sí, per suposat. De fet, tota la gent que estem al voltant d'aquesta empresa tenim el desig personal de criopreservar-nos, no només nosaltres, sinó família, etc. I ja hi ha gent externa a l'empresa que han firmat contracte i estan interessats en rebre el servei. De quin preu estaríem parlant? Mira, així, pagant de cop, seria 200.000 euros més IVA. 200.000 euros més IVA, tranquil, viu la vida i quan acabis ja ens encarreguem nosaltres del teu cos. Exacte. Quan això ho pagues, hi ha alguna mena de contracte, algun tipus de contracte? Sí, home, per suposat, ho estableix moltíssimes coses. Les condicions de què ens responsabilitzem nosaltres i de què no ens responsabilitzem, perquè no oblidem que nosaltres aquí el nostre compromís és fer el millor que puguem. Però, clar, tot això no poden haver-hi garanties en absolut de res. Ni d'èxit ni de fracàs. Exacte. Nosaltres som la millor alternativa possible que hi ha, perquè si no et criopreserves, doncs si t'incineres o si t'enterres, allò és irrecuperable. Però, clar, poden fallar moltíssimes coses. Nosaltres això no ho neguem ni ho amaguem. El contracte que firmen amb les persones que volen ser crionitzades és un contracte clar, de per vida. La limitació de temps legal que nosaltres signem és de 100 anys. Però, sí. Per tant, vol dir que considera que abans de 100 anys les persones tornaran a la vida. D'aquí 100 anys segurament haurem pogut recuperar un porc, o un gos o un animal. Perquè sí que ho sabem fer. Actualment ja es vitrifiquen i es recuperen òvuls. I actualment es vitrifiquen i recuperen ronyons de conill, ovaris d'ovella. És una qüestió de tamany. Estem començant amb tamanys molt petits, aquests tamanys van creixent i a la velocitat que anem no hauria de trigar gaire en què puguem estar recuperant cossos sencers. Però imagina que d'aquí 20 anys el cos efectivament es pot despertar, per entendre's, i aquest cos es desperta. La família no hi és. Aquella persona, vostè se n'encarrega de col·locar-lo en el que seria la vida convencional. Serà com col·locar una persona del segle XXI amb el segle XXII, amb la qual cosa serà com una pel·lícula d'aquelles antigues. Correcte, li faig algunes reflexions al respecte. Hi ha moltíssima gent que emigra des de països del tercer món, on el nivell tecnològic és molt baix. Tota aquesta gent ho fan per sobreviure, que és en el fons el nostre mateix objectiu, i s'adapten. Aquestes càpsules no estaran?
Aquestes càpsules estaran en una sala que ja tenim habilitada aquí, bastant gran, amb un circuit de nitrogen, i aquí l'estan introduint en uns raïls que fan que el cos quedarà exactament col·locat i centrat dintre de la càpsula. En realitat serien com una espècie de termogegant, és a dir, alguna que manté la calor, o en aquest cas el fred, amb un revestiment aïllant, que són d'acer inoxidable, i dintre de les quals es col·loca nitrogen líquid. I el pacient hi va submergit, sí. Vostè està convençut que algun dia aquests cossos que siguin crionitzats tornaran a la vida? Si em pregunta en general, jo crec que en el futur arribarà un dia, un moment en el qual la raça humana o haurà desenvolupat la tecnologia suficient per recuperar les persones criopreservades, o voldrà dir que si no ho hem fet és que ens hem extingit. I per què consideres que la gent vol crionitzar-se? Bueno, bàsicament, almenys en el meu cas particular, perquè no em vull morir. Per tant, busco totes les alternatives possibles per evitar morir-me. Però no em vull morir, és per la por a morir o perquè senzillament estàs molt ben d'estàs i que no et dona la gana de marxar d'aquí? Sí, exacte. Perquè vull seguir vivint la vida, tinc moltíssimes coses a fer, a descobrir, a explorar, i de moment no estic gens avorrit de la vida, amb la qual cosa prefereixo que s'allargui, s'allargui, s'allargui. Jo defenso un cert deure de morir-se. Fins ara s'ha reivindicat molt el dret a la vida i el dret a una mort digna, no? Sí, jo també dic, i un deure de morir-se, i bé, i a la primera. O sigui, ens hem de morir. Sí, però ja no com una cosa fàctica del destí, sinó com un acte de generositat per deixar lloc a uns altres. I algú te podria dir, bueno, i si resolem el tema de l'espai? I si podem viure tots, molta gent? Exacte. Però primer la justícia. És una qüestió de justícia intergeneracional. Aquest concepte l'haurem de recuperar cada vegada més. No només per un tema de... Estàs dient que siguem suficientment conscients i generosos per deixar lloc a altres? Sí. Perquè és generós cedir a altre una única oportunitat sobre la Terra. Feelings missed to the world with slaughter. And have you seen how they run out of gas? They beat the pain. En un mateix edifici, en aquest cantó, la criopreservació, és a dir, la immortalitat, i just aquí, un cementiri convencional, és a dir, la mortalitat. Immortalitat, mortalitat. I si algun dia això d'aquí deixa d'existir, és a dir, la vida eterna, la immortalitat. No pot ser. Hem perseguit el secret de l'eterna joventut des dels principis de la humanitat. Els últims anys, la investigació científica sobre l'envelliment està assolint uns avenços espectaculars. A tu t'agradaria ser immortal? Escolto la doctora Blasco dir que mai serem immortals, però que creu que en els pròxims anys podrem aturar l'envelliment. Serem joves més temps i plantarem cara a malalties com l'Alzheimer o el càncer. I això m'il·lusiona i molt. Diuen que en un parell de dècades l'esperança de vida de l'ésser humà es doblarà i serà normal mantenir-se joves molts anys. Serà com una pel·lícula. Però on és el límit? Potser haurem de ser menys egoistes i més humans i entendre quan ens ha arribat el moment de marxar i de donar pas a les noves generacions. No puc evitar ser escèptic amb idees com les de la crionització. Em costa de creure i tampoc no sé si m'agradaria despertar en un món on no hi hagués ningú dels que m'estimo. Així doncs, podrem algun dia enganyar la mort? Abans de fer aquest programa us hagués dit que no pot ser. Però i si sí que pot ser?